Feu silenci, Pia. Vol veure com és la primera escudella? O, com diem nosaltres, l'olla? Si busqueu Fra Francesc Eiximenis, ara està acabant d'escriure l'Uters del Crestià. En aquest llibre escriu que els catalans tenen per costum menjar olla cada dia. Diu que és un menjar honest i només posa per escrit la veritat del carrer. Voleu veure de veritat com es menja aquest plat? Uau! Vine-hi, Pia, que ens ajudaràs a cuinar. Es menja tant en els banquets de noces, com el d'avui, com en el dia a dia dels pagesos abans de treballar, o fins i tot a la taula dels comtes. Primer mengem l'ast, carn ben rostida al foc, i després arriba l'olla, que és el brou ben espès que bolitores, amb col, naps, llegums i cigrons. Es serveix en aquest bol, que en diem escudella, i s'hi suca pa perquè no tenim culleres per tots. Poseu fideus? Sí, ens van arribar dels àrabs fa molt de temps. Segons la teoria dels nostres metges, primer es menja la part sòlida, perquè assenta l'estómac i prepara el calor corporal, i el brou facilita la digestió. Aquest plat serà tradició catalana i passarà de generació en generació a cada llar, a cada taula.